Així era fa uns mesos la carretera de Corró d'Amunt a Cànoves a l'alçada del restaurant Les Quatre Llunes. I així és com s'ha transformat amb les obres de pacificació del trànsit, unes obres que finalitzaran el 19 de juliol. Com es pot veure en imatges, la plataforma única que va des de l'església de Sant Mamet fins a la plaça de la Sagrera ja està enllestida. Aquesta plataforma és l'objectiu principal de l'actuació, que vol facilitar el pas dels vianants amb seguretat i reduir la velocitat dels vehicles que passen pel nucli urbà. Malgrat que aparentment les obres semblen estar enllestides, l'Ajuntament manté que encara queda senyalitzar correctament la zona i canalitzar els serveis de llum i telefonia abans de reobrir el trànsit. Sí, visualment vas, sembla que estigui acabat, llavors falten tràmits més administratius i sobretot el tema de poder soterrar la llum i el telèfon per les canalitzacions que vam fer. A banda de la plataforma única, les obres també han comportat la incorporació de nou mobiliari urbà, el canvi d'enllumenat, la substitució d'escocells i la plantació d'arbrat. Tot plegat, segons manté el consistori, és una aposta cap a un espai més accessible i destinat als vianants i té la finalitat de millorar la vida diària dels habitants de Corró d'Amunt. En un principi l'aposta principal era que els veïns poguessin travessar, és una plataforma única, prioritat per vianants, la senyalització va acompanyada perquè els cotxes sàpiguen que és prioritat per vianants, creiem que és una carretera que passa per un nucli urbà, llavors la gent, tot i que hi havia els elements dissuasoris de velocitat, que hi havia els ressalts, però passaven molt ràpid els cotxes, llavors intentem que la gent del poble pugui travessar per allà de manera més segura. Mentre durin els treballs, és a dir, fins a mitjans de juliol, el tram de la carretera entre Corró d'Amunt i Cànoves romandrà tallat al trànsit. L'Ajuntament de les Franqueses del Vallès recomana l'ús d'itineraris alternatius.